Bé, com bé sabeu, des d'aquesta literatura anterior sempre hem intentat que la gent s'identifiqui amb Marratxí, crear aquesta identitat, aquest sentiment de pertenència del nostre municipi, crec que ho hem aconseguit. I per això avui també presentem aquesta nova passa amb aquest objectiu, que és també mostrar el nostre patrimoni tan important que tenim aquí a Marratxí. Com veureu, són 11 panells que expliquen la història i el patrimoni de cada un dels nostres nuclis i de cada cosa que tingui algo a identificar i a dir. No? Creiem que és una bona aposta també per el patrimoni, perquè la gent conegui Marratxí, com he dit abans, també per crear també aquesta identitat de poble de pobles que és el nostre municipi. Aquesta acció, que són aquests 11 panells divulgatius de, envers el patrimoni històric de Marratxí, el que pretén és això, divulgar i explicar i difondre el nostre patrimoni històric i cultural. No hi ha millor manera que estimar el nostre entorn que primer donar-lo a conèixer i, per tant, posar-lo en valor. Els trobam sobretot en els nuclis històrics, però no només. També alguns elements patrimonials que formen part del nostre paisatge urbà i de la nostra quotidianitat i que potser sovint passen desapercebuts. Estem parlant dels antics hostals, antics molins de vent fariners, ponts, etc. No? Per tant, és donar a conèixer i posar en valor el nostre patrimoni. Per fer tota aquesta feina s'ha fet tot un treball de recerca per part d'una historiadora de l'art i que també ha acabat amb aquests textos redactats per aquesta mateixa professional amb la recopilació de fotografies, ja sigui d'arxius institucionals i d'arxius privats i particulars, i l'equip de comunicació que ha completat amb les fotografies també de detall d'aquests elements patrimonials.